perdona. Ai, espera, deixo l'ampolla. Bé, és que després de les paraules del Lluís, la veritat és que m'omplen de satisfacció, com deia algú. Bon vespre a tots i a totes. En primer lloc, donar-vos les gràcies per estar aquí. Els que em coneixeu, sabeu que no soc persona de grans discursos i en la distància és quan em trobo més còmoda, en la distància curta. A més, per molt que sembli, un no s'acostuma a fer discursos en públic, ni a parlar en públic, i menys quan ho fa davant dels seus veïns i veïnes. Per mi és una gran responsabilitat ser la portaveu de la gent d'Esquerra de Viladecavalls, de les persones que treballem plegats cada dilluns, alguns des de fa més de 4 anys, que portem a l'esquena moltes hores de treball, molta feina, moltes reunions, dibuixant un projecte de poble. I és evident, com us passaria a tots, que vull estar a l'alçada de les persones que represento, i així ho espero. Tots sabeu les circumstàncies de per què em presento i encapçalo la llista d'Esquerra. El Lluís n'ha fet unes pinzellades. Els meus companys saben que si no tingués la seva confiança, la de cada un d'ells, jo ara en aquests moments no seria aquí. No concebo cap lideratge polític sense que no tingui darrere també un projecte polític i persones que el defensin per transformar la realitat a millor i, a més, jo em considero una d'elles. Aquests 3 últims anys he agafat una mica de distància de la vida municipal. He estat activa i informada en tot moment del que passava en el meu poble, però també he treballat amb un projecte de país que defenso, aportant el meu granet de sorra, petitó, petitó, tant a nivell comarcal com a nacional. Això m'ha permès omplir la maleta d'experiències i ampliar coneixences. En aquests anys, un fet curiós que m'ha passat és que he pogut comprovar com és de conegut Viladecavalls. Hi ha una pregunta obligada quan coneixes a gent i comences una conversa cordial, o et presentes, no? I la pregunta és, d'on ets? La resposta és òbvia, de Viladecavalls. La reacció a aquesta resposta normalment és on hi ha la Sònia. Llavors expliques, no, ja no hi és la Sònia. Però com que ja li has donat temps al teu interlocutor per poder pensar i ubicar on és Viladecavalls, el que fa és dir, Viladecavalls és aquell poble que... I el que ve darrere, moltes vegades, no és positiu. I si a més ho parles amb gent de l'ambient polític, per dir-ho així, de tots els partits polítics, no només del meu, sinó de tot l'espectre polític, la resposta, a més, va associada a l'Ajuntament. No és positiva i, a més, va associada a l'Ajuntament. En aquells moments, quan passa això, el que faig jo és primer estar en silenci i després, com que no puc donar una resposta perquè crec que no s'ha de donar aquella resposta fora, els trapezs es netegen a casa, no cal explicar segons quines misèries, el que faig jo amb un somriure és dir, sí, mira, estem ben distrets. Alguns d'aquí suposo que m'heu sentit dir aquesta expressió. Jo dic això perquè en aquells moments jo sento vergonya. I vergonya, i us explico el per què. Jo sóc una persona profundament respectuosa i amb una gran fidelitat a la institució de l'Ajuntament. I això vol dir que el govern de l'Ajuntament, el govern de Viladecavalls, també és el meu govern. I això també vol dir que l'alcaldessa, que és l'alcaldessa de tots, també és la meva alcaldessa, encara que jo no l'hagi votat. Malauradament, en aquests moments, la imatge de l'Ajuntament està malmesa. La sensació de desgavell, de desconeixement del que es pot fer o no es pot fer, de passar-se a vegades la llei pel forro, està estesa i les accions no es prioritza abans el rèdit electoral que poden tenir i no es valora si són necessàries o no. Aquesta actitud s'ha instaurat com una normalitat i això, i el pitjor del cas, és que molta gent del poble, i això passa quan parles amb la gent del poble i trepitges carrer, et diu, ves, això és el que fan tots els que estan allà dalt. La veritat és que
Si ens han de conèixer per aquestes coses, val més que no ens coneixin. El nostre objectiu és treballar per millorar les condicions de vida de tots i totes i que l'Ajuntament recuperi la credibilitat i que sigui realment el motor que impulsa polítiques al servei del ciutadà. Massa sovint, darrere de les formacions polítiques no hi ha projecte polític, ni de present ni de futur. Tan sols es mira d'anar tirant i el seu objectiu és estar a l'Ajuntament. Però la pregunta és, per a fer-hi què? També sovint, i massa sovint, l'única resposta que es dona a aquesta pregunta és que m'estimo Viladecavalls. I prou. Aquesta pregunta, aquesta resposta, que pot semblar maca, però alhora és buida de contingut. A veure, qui de la sala no s'estima Viladecavalls? I això vol dir, es tradueix literalment, es tradueix ràpidament en que tots volem estar a l'Ajuntament? Doncs no. Esclar que tots ens estimem Viladecavalls, però això no és suficient. Ens l'estimem. I què hi volem fer? Esquerra... permeteu-me, això també dius una cosa. Quan amb la resposta del si ens estimem Viladecavalls no n'hi ha prou, el que es fa directament és atacar l'adversari polític, amb desqualificacions personals, entrant en la seva vida privada i altres bajanades. I apa, escampa merda que alguna cosa queda. A Esquerra ens neguem, em nego a entrar en aquest joc pervers, que no beneficia a ningú i que desprestigia la classe política. Per aquest motiu, no parlaré de persones, sinó de fets que es poden constatar a la realitat. Perdoneu-me. No es tracta de buscar culpables. La culpa és molt negra i ningú la vol. Però sí que s'assumeixen responsabilitats. I no serveix dir no sabia, no ho sabia, no m'ho havien dit. El desconeixement de la llei i no complir amb el deure d'estar assabentat del que fas com a regidor no eximeix la responsabilitat. És veritat que la crisi afecta els ajuntaments i també és veritat que el finançament dels ajuntaments és minso pels serveis que donen. Tot això és veritat. Però si a això li sumem la mala gestió, com és evident en el cas del govern de Viladecavalls, cal parlar de responsabilitats de l'equip de govern i tots aquells que li han donat suport en algunes mesures. La mala gestió la constato amb exemples, com els pisos als carrer Orenetes o els asfaltats, que el Lluís ens ha explicat, o bé fer obres sense projectes i permisos que pertoquen, o bé que la concurrència pública no és una pràctica habitual a l'hora d'adjudicar obres o llocs de treball, i un llarg etcètera per desgràcia. Tot això ens ha portat a un endeutament reconegut del 97%. Imagineu-vos per un moment si la vostra nòmina, el 97%, fos d'endeutament. Mira que aniríem bé, no? No sé, i tinc la impressió que si, com alguns diuen, ara tenim a la Generalitat el govern dels millors, aquí es van deixar els pitjors. Amb tants anys d'experiència, perquè n'hi ha que porten anys d'experiència, no s'entén i no hi ha excusa possible. Defensem que tots els polítics no són iguals. Hi ha polítics que li agrada la catifa vermella. N'hi ha d'altres que no sap dir que no i governa improvisadament fins que obre la caixa i veu que ja no té diners. A Esquerra hem demostrat i demostrem cada dia que el que volem no són catifes ni reconeixements, tant quan hem tingut responsabilitats de govern com des de l'oposició. El Lluís i la Glòria, els nostres regidors, han treballat de valent, han estat al corcó incòmode, incansables a l'hora de denunciar les irregularitats defensant els interessos públics. El Lluís us ha donat també unes breus pinzellades de la feina que ha fet el nostre grup municipal i també que hem fet des d'Esquerra. Feina que continuarem fent passi el que passi el dia 22 de maig, perquè aquest és el nostre compromís. Parlar del que tots sabem, del superendeutament, de si hi ha goteres al pavelló, del pàrquing de camions a Can Tries, tampoc ens dona cap solucions per encarar el futur i el present. I això és el que ens pertoca, encarar el present i el futur. Tenim clar
el que no volem fer, continuar com ara, on la pràctica habitual és la improvisació i amagar el cap sota l'ala, els problemes. Hem de mirar el futur. Seran 4 anys de posar ordre. No serà temps de posar-se medalles, sinó d'endreçar, de reconduir aquest desgavell econòmic perquè el futur sigui clar. Des d'Esquerra proposem un debat polític entre candidats i candidates a l'alcaldia, igual que ja ho va fer en el seu moment el candidat d'Iniciativa. Ho proposem perquè és un bon exercici polític i democràtic. Ningú ha de témer un debat on cada formació, on cada candidat pugui defensar el seu projecte de poble. Quan començàvem a parlar entre nosaltres dels eixos principals on emmarcarien les nostres propostes, tots vam tenir clar dues coses. Una, estàvem tots d'acord, no tenim diners, i l'altra, que les propostes havien de ser realistes. El que ja sabem que no podrem fer per impossibilitat econòmica, ja ni tan sols ho posarem al programa, ni com a intenció. No vendrem fum perquè no ho hem fet mai i nosaltres no ens va deixar de vendre fum. Les nostres propostes són realistes i possibles. Sabem que segurament seran propostes incòmodes i gens populars en alguns moments. Ens haurem de qüestionar, per exemple, que no podem continuar duplicant equipaments, que els que tenim els hem d'optimitzar. Equipaments com tots els equipaments esportius, els equipaments cívics. Això és aplicar sentit comú, no és res més. S'ha de fer la fotografia de la situació econòmica de l'Ajuntament per saber on som, perquè en aquests moments no sabem on som, almenys des de l'oposició. Una auditoria de debò, i no val fer trampes al solitari. Ho dic perquè l'equip de govern va encarregar, no fa gaire, una auditoria a l'empresa pública d'habitatge i sorprèn perquè els mateixos auditors constaten diverses vegades que no poden emetre cap informe perquè se'ls nega la documentació des de l'Ajuntament. Alguna cosa falla. Un cop sapiguem com estem econòmicament, només cal aplicar un precepte. Amb els mateixos ingressos, reduir despeses. I a més intentar no reduir serveis i optimitzar tots els recursos dels que disposem. Feina no gens fàcil. Elaborarem un pla d'austeritat amb mesures per aquests 4 anys i el farem públic. S'ha d'explicar el perquè de les decisions que es prenen a tots els convilatans. Per això cal un govern fort i valent, capaç de prendre decisions fermes i que segurament no sempre acontentarà tothom. És evident que en un moment de dificultat econòmica, com la que estem vivint, també afecta a persones i a famílies del municipi. L'Ajuntament ha d'atendre aquestes necessitats de manera prioritària. A Viladecavalls hi ha més de 550 aturats, famílies que passen necessitats econòmiques i ningú ho diria. El pressupost de l'any 2011 només contempla 40.000 euros per la regidoria de serveis socials, partida insignificant en relació als més de 12 milions d'euros del que és el nostre pressupost. Proposem incrementar aquesta partida i fer una aposta real per la promoció econòmica i laboral. Establir convenis amb les empreses del municipi que ens permetin saber quin tipus de treballadors necessiten. A partir d'aquí, oferir formació als aturats perquè puguin optar a aquests llocs de treball. No ens podem quedar només amb la borsa de treball. Hem de fer polítiques actives i de formació per la reinserció en el mercat laboral. Reivindiquem una altra manera de fer. Les decisions polítiques es prenen en base a criteris i uns criteris que han de ser transparents i públics. Alguns recordareu l'esforç que vam fer tots plegats per establir el reglament de subvencions. Els criteris que s'aplicaven eren clars, per tothom els mateixos. La quantitat que rebia cada entitat la sabia ella i la sabien les altres. A l'actualitat, l'entitat que més pressiona, i tots ho sabeu, i que amenaça amb manifestacions o qualsevol altre tipus d'acció, de manera injusta, és la que rep més. I per contra, les entitats que fan la seva feina correctament, que donen servei al poble, que participen en les activitats del poble, que dinamitzen el seu barri. Entitats que no fan soroll i que van aconseguint els seus objectius, aquestes es negocia la subvenció. I no parlo només d'entitats veïnals, també parlo d'entitats esportives i culturals.
Quan assumeixes responsabilitats de govern, has d'estar capacitat per dir no. Capacitat per no cedir a les amenaces. I estar preparat per no cedir a la pressió. Nosaltres ho vam demostrar i suposo que alguns que avui estan aquí presents també ho recorden. Com us deia abans, nosaltres som ferms en la presa de decisions, però alhora també som dialogants, permeables al que diu la gent del carrer i entenem la participació ciutadana com la base del bon govern. Aquestes són propostes del programa que presentarem. Són algunes de les propostes. Programa que acabarem d'enllestir un cop totes les persones que vulguin donin el seu parer, facin aportacions o suggerències. Viladecavalls no pot continuar com fins ara. Hem de recuperar el prestigi de l'Ajuntament, fer que tots siguem Ajuntament i estar orgullosos. I per aquest motiu ha d'haver un canvi que aposti pel treball rigorós i públic. Ens avala experiència, coneixement del món local, gent preparada, optimista i amb ganes de tirar endavant. No anem a les eleccions per ser la crossa de ningú. Anem a totes i anem a per l'alcaldia. Mireu, moltes vegades la gent d'Esquerra pequem de discrets, de prudents. No ens agrada parlar de nosaltres mateixos, però ara toca. Els homes i dones de la llista que presentarem són valents i valentes. Llista que no la tancarem ni la farem pública fins a l'últim moment, perquè considerem que si hi ha gent que es vulgui sumar, que tingui ganes de comprometre's amb aquest projecte, tingui la possibilitat de fer-ho. Amb tota humilitat us demano, mireu els programes que presentarem tots els partits, els candidats i les candidates a l'alcaldia, les llistes de les persones que ens acompanyen, i voteu amb consciència, pensant que el vot de cada un de nosaltres dissenyarà el que volem ser com a poble. El nostre lema de campanya és clar, amb tu fem poble. Nosaltres sols no ho podem fer. Us necessitem a tots i a totes, i no només el dia 22, sinó a partir d'avui mateix. No us podem oferir fórmules màgiques per solucionar tots els problemes, però sí la il·lusió per tirar endavant, les ganes de treballar i la voluntat de donar a cada un de nosaltres el millor per Viladecavalls. Moltes gràcies.